Club 21, el club de les ments inquietes a Ràdio 4. Aquesta música tranquil·la, aquesta sintonia, música piano fantàstic de Ryuichi Sakamoto, un gran músic japonès, un gran compositor, ens situa en una òrbita de calma, de tranquil·litat, que és l'estat d'ànim que necessitem per agafar les millors decisions, la calma i la tranquil·litat, aquest equilibri, aquesta harmonia que al món de l'empresa de vegades no tenim, però que hem d'aconseguir i hem d'assolir. Aquesta calma i aquesta tranquil·litat la tens també si tens a prop un assessor d'empresa, si tens a prop un economista, algú que t'ajuda a agafar les millors decisions. Ell és Miquel Pino, és el nostre assessor de capçalera del Club 21. Tota la informació la trobareu a tallerdempresa.com i el tenim ja aquí molt a prop. Miquel, benvingut, bon vespre. Hola, molt bon vespre. Escolta'm, hi ha una pregunta que et vull fer que és important i que totes les ments inquietes, tots els empresaris i emprenedors se la fan moltes vegades. Què faig amb els diners que em sobren? Primer, que em sobren ja és una bona notícia. Vol dir que anem bé. Però què faig amb els diners que em sobren? Què puc fer? Quin és el millor destí possible? Perfecte. A veure, Uita, d'entrada el que sí és important és que es tingui molt clar que el valor de l'estalvi, jo diria que és obligat. O sigui, és importantíssim que les empreses tinguin clar que hi ha una part dels beneficis que puguin obtenir que és bo que es puguin estalviar. Això, com a valor, és importantíssim, com a principi. Clar. I després, una vegada tens aquest estalvi, està clar que, bé, com a diners, estem parlant doncs, d'una empresa, per tant, li hem de treure la millor rendibilitat possible, no? Clar. Aleshores, clar, què podem fer, no? Clar, depèn de la situació en la que es trobi l'empresa i de les necessitats que tingui a curt, mitjà i llarg termini. Si nosaltres d'alguna manera doncs dius, ostres, doncs mira, resulta que jo tinc uns diners però que igual d'aquí un mes tinc prevista de fer una inversió, doncs clar, potser val més la pena d'alguna manera aquest estalvi guardar-lo perquè d'aquí un mes tenim una inversió, no? Però si no és així, hi ha maneres en poder rendibilitzar aquest diner. Per exemple, una possibilitat és poder agafar aquest diner i tenir-lo amb un dipòsit en un banc, d'acord? Bé, avui dia, és cert, els dipòsits donen un rendiment molt i molt baix, absolutament baix, sí. Però també és cert que no tens cap risc, és a dir, tu tens aquests diners en aquest dipòsit i el dia en què vulguis o els necessitis en pots disposar sense cap mena de problema la mateixa quantitat que vas dipositar en el seu dia més unes miques d'interessos, d'acord? Això és una opció. L'altra opció, una mica més atrevida i que té un punt més de risc, és agafar aquests diners que tens estalviats i fer, per exemple, una inversió en el que es diuen fons d'inversió. Aquests fons d'inversió, depenent del tipus de fons d'inversió, pots tenir un 1%, un 2%, un 3% i fins i tot 10% de rendibilitat. 10%, eh? Sí. I però més. Això és molt risc, no? Bueno, o sigui, això és molt tipus d'interès, molta rendibilitat, un 10, un 15 o un 20 fins i tot, carai, que són d'aquests. és moltíssim això. Però clar, això implica risc. Això implica que de la mateixa manera que els pots guanyar, els pots perdre. D'acord? Llavors, clar, això jo acostumo a no aconsellar-ho fer a les empreses, a menys que no tinguin molts i molts estalvis. Per què? Perquè l'activitat de l'empresa no és guanyar diners amb fons d'inversió, sinó que en tot cas és guanyar diners amb la seva activitat normal. Amb l'activitat productiva. Per tant, això mateix. Per tant, val més en tot cas ser potser un punt més prudent i tenir aquestes reserves, aquests estalvis, per si un dia ens calen per qualsevol aspecte extraordinari que pogués tenir l'empresa o qualsevol inversió extraordinària poder-ne disposar. Més com a rebost, Ni més i menys, ni més i menys. Aquesta és una miqueta la idea, no? Què passa també? Que si realment tenim uns estalvis importants, també hi ha una possibilitat molt pràctica i que jo també aconsello, que és el fet de dir, fem una cosa, tenim una maquinària que ja té uns certs anys, anem a fer una cosa, agafar aquests diners, aquests estalvis, i invertir-ho en maquinària de més qualitat, més preparada i tecnològicament més avançada, que això ens ajudarà a augmentar la productivitat i automàticament això també ens pot ajudar a incrementar la capacitat de generar diner i de riquesa de la nostra empresa. Importantíssim, invertir vol dir créixer, eh? Això mateix, això mateix. Per tant, bé, això seria una bona manera. Què més? Bueno, efectes pràctics, i també ho aconsello moltes vegades, si som una empresa que tenim uns bons estalvis, escolta, per què no comprem un bé que ens doni uns ingressos passius, per exemple, extraordinaris? Una nau industrial, per exemple, comprem una nau, la lloguem, i això ens dona un lloguer mensual que ens ajuda a sumar tresoreria a la nostra activitat. Per tant, li trobem molt de profit a aquesta inversió. Molt bé. Per tant, hi ha diverses maneres i un assessor com tu pot escollir
quin és l'escenari més adequat. En funció de l'empresa, dels seus plans que tingui a mig i llarg termini de futur, doncs aconsello fer-ho d'una manera o fer-ho d'una altra. L'estratègia financera estarà en funció de les necessitats que tingui doncs, el client a curt, mig i llarg termini. Claríssim, és superclar, com sempre, superpedagògic. El Miquel Pino, economista, assessor d'empreses, més de 25 anys assessorant empreses de tot el país. Tota la informació la trobareu a tallerdeempresa.com. Miquel, gràcies i un plaer molt gran. Fins la setmana que ve. Moltes gràcies. Fins la setmana que ve. Bona nit.